Gràcies. M'he deixat els crampons i no sé si podré pujar bé. Comencen a caure alguna goteta. Bon dia, som al Solsonès i avui arrotejant anem cap al Port del Comte. És el segon intent que fem, el primer va ser un intent molt fallit perquè no feia un bon dia i la intenció era fer raquetes, l'estació estava tancada i no hi havia raquetes. Així que avui, segon intent, no farem raquetes, però farem, o intentarem, el camí, la ruteta que hi ha fins la Font d'Estivella. Ja veurem el que és. I ara continuem. Estem al pàrquing de l'Estivella i ara farem el camí cap al Font de l'Estivella. Hi ha alguns que van motoritzats i aquests sí que van bé, Així que nosaltres agafarem el camí que és cap allà. Vinga, cap allà. Bé, estem, com deia, al pàrquing Estivella i anem a fer un camí que és habitualment un camí de raquetes. No hi ha gaire neu, el que sí que fa rasqueta, fa una miqueta d'aire i estem a 4 graus. S'està bé. No sé si ara mateix estem a 2.000 i alguns metres, així que seria la ruta més alta que... Després miraré a veure l'alçada. Estem sobre els 2.000 metres i anem fent el camí cap allà. Un cop arribes a l'estació del Port del Comte, a la part de baix, per arribar fins al pàrquing d'Estivella, Estivella són com un parell de quilòmetres, més o menys. És pujada. I em sembla que l'estació està a 1.800 i pico i aquí estem sobre els 2.000. Comencen a caure alguna goteta. És un paisatge espectacular. Tot i que fa una miqueta de fred i fa aire, m'he tingut que posar aquí lo de les orelles perquè se'n ressentien una mica. Segons l'altímetre de l'Horus Maps estàvem a 1.940 metres i ara començarem a pujar un tram de pujada marcat en groc que no crec que sigui cosa més difícil. Està sortint el solet. L'estació està completament rodejada de boira. Era una mica de problema. Estava donant el sol. I ara anem tirant, pujant cap a dalt. Aquesta és una ruta que fa uns 2,5 quilòmetres d'anada i 2 de tornada i es diu de la Font de l'Estivella. Jo suposo que al final hi ha una font, així es diu, Font d'Estivella. Tenim el camp base
a l'hotel Gran Sol a Solsona, que és un hotel familiar, i estem en una habitació, bueno, com una mena d'apartament amb 2 habitacions. No té cuina per això, però té 2 habitacions i a cada habitació hi ha 3 llits, que som els que som ara, i ja està bé. No hem passat fred, que és l'interessant. Hem pogut jugar a cartes, no, Neus? Sí. També ens hem pogut dutxar. Això està bé. Ja estem bé. A més, a la part de baix té un restaurant i té un bar que també fa menjars. I aleshores, com no entra a l'esmorzar, doncs en el bar, que té de tot, és molt gran, té moltes taules. Anem a esmorzar i si fa falta doncs pots dinar o sopar. I avui soparem. Hem reservat taula. Es diu Més Igual? Es diu Més Igual. Anem tirant. Gràcies. Allà al final es veu una de les pistes que té una mica de neu. Però l'estació està tancada. Ahir van emetre un comunicat que no hi havia neu i que tancaven l'estació, però vam estar bé un vehicle. Doncs ahir van emetre un comunicat que tenien les pistes tancades. Vam vindre el dimecres passat, fa un parell de dies, però estava igual que avui. El restaurant estava obert, però les guixetes estaven tancades, els remuntadors no funcionaven tampoc i pistes, no hi havia neu ja. Bueno, ja ha tornat a passar el quad, que ha anat cap amunt i ara ha anat cap avall. La idea... No és hora. Són 11:45. La idea és arribar a la font i estar un rato per allà, dinar i després tornar. Que sembla que la tornada serà baixada tot, perquè ara és pujada. Tot just ara arribem als 2.000 metres d'alçada. Portem gairebé 2 quilòmetres. La caminada queden uns 500 i pico metres. Anem tirant cap a dalt. Per darrere tenim companyia i ara en aquesta banda d'aquí està pujant la boira. Afortunadament, com el camí està ben marcat, és una pista forestal que un 4x4 podria passar perfectament. Aquí trobem un foradet de neu. Un foradet de neu. El tram de més neu que ens hem trobat. M'he deixat els crampons i no sé si podré pujar bé. La veritat és que és una mica complicat això. Però bueno, ara tirarem cap enrere i això ja està apanyat, això. Hem arribat a un punt on sembla que hi hagi la font, però no veiem cap font, hi ha una bassa. Deu ser això. L'Aventrac diu que és això la font. Bueno, els companys continuen tirant. Això és que tenen ganes de caminar una miqueta més. Així que seguim caminant. Deixem la bassa aquí darrere i continuem pujant. Campeones.
hem continuat tirant, però aquest camí ja no és tan practicable, no sé si per aquí passarien, bueno, sí, de passar sí, hi ha un forullo. Continuen tirant, a veure si es cansen. Quan els digui que fa una estivella aquí darrere, quan comencin a queixar-se, que ja és molt tard, que estic cansada. Que viene el airecito. Sembla que volen fer una parada. Voleu fer una parada? On està això? Aquí darrere. O sigui, hem passat de llarg. Sí. I hem arribat al final, Veus? Al final és allà darrere. Sí, ens quedem per aquí, no? Sí. Potser. Un cop fet la paradeta a la Font d'Estivella, enfilem la baixada una altra vegada cap avall i gaudirem de la boira, perquè ara està la cosa una miqueta més emboirada, fosca i fresca. Anem tirant cap avall, de tornada cap al pàrquing Estivella. Arribant ja al pàrquing Estivella, estava pensant, baixant per la pista, de que el canvi climàtic, a part de no afavorir gens la pluja, com ara a Catalunya està patint, aquesta sequera de fa ben bé 3 anys, la manca d'aigua, una de les coses que fa és que estacions d'esquí com aquesta, Port del Comte o inclús Rasos de Peguera, tinguin certes dificultats de cara endavant per mantenir-se com a estació d'esquí. Pensem que és veritat que algun any poden tindre una quantitat important de pluja i per tant de neu, però realment és complicat mantenir-les i segurament caldrà que facin una reestructuració de les seves activitats principals, perquè si no tenen neu no sé a què viuran. I a banda, per exemple, aquí a Port del Comte hi ha tota una urbanització de cases que, a veure, que si no hi ha neu poden mantindre's igual. La muntanya té molts recursos per fer, però el tema de la neu en si sí que no els hi afavoreix gaire. Així que a 100 metres per arribar al pàrquing Estivella podríem comentar que és una ruta fàcil. Tindrà un valor del 20 no sé què. Amb raquetes, doncs potser una miqueta més complicat pel tema de que sembles un ànec a l'hora de caminar. Però bueno, no és una ruta difícil, el que passa que quan arribes a
a la font Estivella no és que sigui ben bé una font. El que et trobes és una bassa d'aigua que no... Bueno, que en principi no hi queia aigua, sí que se sentia al costat com rejava aigua per alguna banda, però no... Uns que estaven recollint pinyes. La veritat és que no és fàcil. No serà fàcil mantindre aquestes estacions d'esquí, però això és la vida. Els cicles econòmics, els cicles meteorològics, tot té pujades i baixades. Així que res, arribant al pàrquing, ara dinarem. Anem al cotxe allà. Matem el tema. Ens veiem aviat a la propera caminada. Rotejadors, rotejadores, fins la propera. Ens estem menjant una entrepà de tonyina amb olives, brutal. I amb patates fregides, fantàstic. I estem tots aquí plegadets. No us els puc ensenyar perquè els altres 5 no volen sortir. I el que no faré és un curro d'aquí de tapar-los. Però estan sentats. A la Zafira tinc la porta oberta i n'hi ha 2 sentats. I quin cotxe és el teu? 208. I el 208, que també té un portó, doncs també tenim un parell d'individus sentats, menjant entrepans de fuet i pernil... pernil ibèric. Hòstia, no pernil ibèric. Mira, tu sí que saps, Com paga el pare. Doncs això, pernil ibèric, fuet, patatetes, sentadetes, amb una manteta aquí. Hi ha una manta aquí darrere, si voleu, també. Val, vaig acabar de menjar-me el bocata. Doncs aquí els tenim. Tenim aquesta parella de 2 i l'altra parella de 2. I el... Hola! El tenim aquí darrere.